us donem la benvinguda a l'acte de reconeixement a les persones jubilades del cos de Mossos d'Esquadra. En aquests moments entren a la sala la senyora Marta Fernández, comissària cap de la Comissaria Superior de Seguretat Ciutadana. La senyora Rosa Bosch, comissària sotscap executiva de la Prefectura de la Policia. El senyor Eduard Sallent, comissari en cap de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. El senyor Pere Ferrer, director general de la Policia. I l'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, que presidirà l'acte. Bon dia. Avui és un dia especial, un moment de reconeixement i gratitud. Ens hem reunit per celebrar les vostres carreres professionals dedicades en cos i ànima al servei públic de la policia. És un moment de Déu, però també d'agraïment profund. Totes i tots vosaltres, grans mosses i mossos, heu contribuït de manera singular al desenvolupament de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. Heu estat pilars fonamentals del cos i heu contribuït a que esdevingui una institució moderna, democràtica i preparada pels reptes futurs. Durant molts anys heu servit amb compromís, valentia i dedicació. Heu estat la columna vertebral d'un cos en creixement i les vostres accions han anat més enllà del simple compliment del deure. Aquest acte de reconeixement està dedicat a vosaltres, Mossos i Mosses d'Esquadra, però també a les vostres famílies que durant tota la vostra carrera professional han estat al vostre costat, compartint les alegries i tristeses, les preocupacions i les esperances, recolzant-vos i acompanyant-vos en el vostre exercici professional. Les vostres experiències, saviesa i sacrificis han contribuït enormement a la seguretat i el benestar de la nostra societat. Avui, la vostra mirada mostra la satisfacció del deure complert i ens encoratja a prendre el relleu que ens esteu traspassant. És i serà un honor continuar el vostre llegat i escriure més pàgines d'aquesta història de la qual heu estat protagonistes. Per tots els moments viscuts, les lluites superades i els vincles creats, us donem les gràcies de tot cor. La vostra empremta quedarà per sempre gravada a la memòria dels que continuem el camí que amb tant esforç vau començar a dibuixar. Amics i companys, avui i sempre sou i sereu Mossos d'Esquadra. Gràcies. A continuació, el senyor Eduard Sallent, comissari en cap de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra, ens dirigirà unes paraules. Bon dia a tots i totes. La veritat és que impressiona per molts motius no estar avui aquí. Impressiona perquè és un dia important per tots vosaltres i per tots nosaltres com a organització. No? Impressiona veure tants companys, alguns coneguts, alguns amics, perquè en certa mesura d'això va el que és ser mosso i el que ha estat la història del que és el nostre cos de policia. Aquest és un acte d'agraïment i de reconeixement. No? És un acte en el que us fem un reconeixement per la vostra aportació, una aportació de vida, una aportació personal i col·lectiva. No? Aquest és un cos, i un cos
actua a partir de persones, a partir de cadascun de vosaltres, que amb la seva contribució personal han fet possible una transformació radical del que ha estat la seguretat pública a Catalunya i el cos de Mossos d'Esquadra. El cert és que fer-ho aquí i ara crec que és un encert, no? I és un encert perquè en certa mesura exemplifica el que ha estat aquesta transformació. Alguns de vosaltres veu estar al Palau de la Generalitat quan veu començar de Mossos, davant del president. Altres ho hem fet a l'escola de policia, el nostre primer dia, el que era el tirar la gorra i en certa manera el que és la litúrgia de passar de ser ciutadans normals a esdevenir Mossos d'Esquadra amb una manera de fer, de ser i de servir al nostre país. Per tant, crec que és un encert poder fer-ho aquí i adonar-nos de la immensitat del llegat que s'ha construït entre tots. Un llegat que té una vessant material, no? Que és aquests edificis, aquests vehicles, aquests patrulles, fins i tot, si voleu, tots aquests procediments de treball que tenim, la manera com ens organitzem, no? Però que alhora és sobretot un llegat immaterial, un llegat que constitueix una institució, la institució del cos de Mossos d'Esquadra, que no només vam ser capaços de recuperar, sinó que l'hem situat a dalt de tot de les institucions de Catalunya. L'altre dia deia el CEO que som l'única que aprova i en els diferents baròmetres d'opinió tothom coincideix en dir que aquest és un cos que té una de les puntuacions més altes de totes les institucions catalanes. I això és gràcies a vosaltres, gràcies a tots i cadascun de vosaltres, que de manera individual i col·lectiva ho heu fet possible. I ho heu fet possible perquè hi creieu. I el creure en una cosa és el que et genera el compromís. I ho hem fet junts. Ho hem fet junts sota una mirada comuna, que era el servei al ciutadà, la vocació de servei. El tenir clar que allò que fèiem no ho fèiem per nosaltres, no ho fèiem perquè s'havia de fer, sinó perquè era bo pel ciutadà, perquè ajudàvem a persones, perquè fèiem millorar la nostra societat, perquè ens feia progressar a tot servei i perquè ho portàvem dintre. Avui estem en el que és el relleu. El relleu, el dia en què uns Mossos acaben el seu servei i venen altres Mossos a prestar aquell servei que fins ara prestàveu vosaltres, en els diferents nivells, els diferents serveis i les diferents intensitats. Tots sabeu que el relleu és el moment més important que tenim els Mossos quan estem en servei, quan estem en una garita, quan estem en una comissaria, allà on estiguem, el relleu és el moment en què tu et poses davant del company i dius què és allò més important que ha passat, què és allò més rellevant que ha passat en el servei i li transmets a l'altre. És una relació de confiança, una mirada mútua en la que tu te'n vas amb la tranquil·litat del deure haver complert i alhora amb la confiança que aquell que puja al teu lloc de treball, aquell que continuarà amb aquell servei, ho farà de la millor manera. És acceptar que ara li toca a un altre company continuar el servei que nosaltres estàvem prestant i que nosaltres podem anar a casa amb la família, amb els amics o esmorzar quan acabem els escamots la nit, tots plegats. Però en definitiva és donar constància del que és un cos, un col·lectiu de persones que treballen de manera confiada, els uns amb els altres. Veu escollir ser Mossos i heu viscut com a Mossos. Aquesta és una elecció que segurament quan veu prendre no sabíeu quin abast tenia en les vostres vides. No sabíeu segurament què comportaria a nivell personal ni com us transformaria com a persones. El cert és que, si se'm pareix l'analogia, si se'm permet, fer-se mosso és com un sagrament, és un caràcter, és acceptar que de per vida seràs Mosso d'Esquadra, sempre i a tot arreu. No pots treure l'uniforme i s'ha acabat. Estàs de vacances i ets mosso, has sortit del servei i ets mosso. Estàs a qualsevol situació i ets mosso.
Estàs aparcant el cotxe i no et discuteixes encara que et fotin la plaça perquè ets mosso. I ser mosso s'és tota la vida. Més enllà de la jubilació, més enllà del que pugui ser les diferents situacions en què ens puguem trobar al llarg de la nostra vida. Us deia que ser mosso és una feina en la que hem passat tots bons moments i mals moments. Dels bons moments se'n surten les anècdotes. I els Mossos, quan no anem molt enfeinats, ens encanta explicar anècdotes del passat, riure, perquè aquesta feina és una feina molt dura, però també és una feina en la que ens agrada riure. Segurament per aquesta aridesa, per aquesta dificultat de tractar amb els problemes de la societat, és una feina en la que ens agrada riure, però també és una feina en la que, com deia, hi ha mals moments. Hi ha moments difícils que s'han d'afrontar. I aquests bons i aquests mals moments s'afronten perquè generem vincle. Generem vincle entre nosaltres i ens reconeixem com a companys. És d'aquest reconeixement mutu de companys, és d'aquesta solidaritat, és d'aquesta empatia amb l'altre i és aquest treball en equip que fa que el cos de Mossos d'Esquadra tiri endavant sempre i en les situacions més difícils. I d'aquí sorgeixen molts amics. Molts de vosaltres heu fet molts amics, moltes colles i compartiu vida molt més enllà del que és aquesta professió. I en això consisteix, no?, en bona mesura ser policia. Jo voldria acabar amb un agraïment. Ho deien abans a introduir-nos. Quan ho deien, i permetent-me la broma generacional, pensava en allò de La Veu, amb aquell gag de TV3, no? I dir, com deia La Veu, aquest és un acte de reconeixement i d'agraïment a molts companys, a molts amics, a molta gent que ha dedicat tota la seva vida al servei públic, que ha regit una institució com aquesta, que ha treballat cada dia, a les seves famílies, als seus amics que avui es troben aquí, perquè puguin compartir el que és i el que representa ser Mosso d'Esquadra, el que és aquesta institució, com ens omple, com dona sentit la nostra vida, com ens ho hem estimat i ens ho estimem, i en definitiva, agrair-vos molt especialment tot el que heu fet. Vull tenir unes paraules també per a aquells companys que avui no ens poden acompanyar, els que dissortadament no han arribat, aquells que van morir de manera prematura o que ens han deixat recentment i que havien d'estar en aquest acte, i també a tots aquells que per motius diferents no han pogut venir. El cert és que em sento molt orgullós. Em sento molt orgullós d'haver viscut amb vosaltres, d'haver compartit l'uniforme amb vosaltres, d'haver servit amb vosaltres, del vostre mestratge, de molts de vosaltres, del molt que hem après, del llegat immens que ens heu donat, i alhora em sento responsable de continuar aquesta feina ingent, aquest patrimoni que ens heu donat al cos i a Catalunya. A tots vosaltres, moltes gràcies. Moltes gràcies, comissari en cap. Seguidament projectarem un vídeo que amb molta cura i estima s'ha fet expressament per vosaltres. En aquest vídeo s'ha volgut plasmar el testimoni de diferents Mossos i Mosses que s'han jubilat al llarg de l'any 2023. Amb ells mantenim una breu entrevista amb la participació d'altres companys que fa poc que formen part de la Policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. L'espai on es va fer el rodatge és prop de l'Arc de Triomf de Barcelona, que simbolitza una gran porta que obre una nova etapa i en tanca una altra, com la que suposa deixar el món operatiu i observar el cos des de l'altra banda de la cinta policial. Els participants expliquen a la seva manera el seu pas com a mosso i a mossa d'esquadra, l'experiència viscuda, com afronten el futur immediat i també quins creuen que han de ser els valors i les capacitats de les noves fornades de policia. El vídeo ens regala una sorpresa final. Hi ha trajectòries que, sens dubte, deixen petjada i alguna cosa més.
Bon dia, sóc un company jubilat, Manolo Carrasco. Bon dia. Bon dia, Pere, sóc en Xavier. Et passo testimoni professional. Moltes gràcies. Soc en Manel Vega, i ara company retirat. Com estàs? Molt bé, i tu? Bé. Va tot. Enhorabona per la jubilació. Moltes gràcies. Hola, què tal, com Què estàs? tal? Bon dia. Mira, em dic Josep Maria, càmera. Que m'he jubilat ara fa 6 mesos i estic passejant aquí una miqueta amb la gossa. Enhorabona per la jubilació. Et volíem fer unes preguntes relacionades amb la jubilació i amb la teva trajectòria professional dintre del cos de Mossos d'Esquadra. Perfecte, doncs endavant, a la Som-hi? vostra disposició. Com és aquesta nova etapa d'ara? Bueno, és diferent, és una nova etapa. T'has de mentalitzar que s'ha acabat una etapa i en comença una altra. Perquè després de 43 anys de servei que he estat, doncs ara em toca una mica de relax. Bueno, en certa manera sí que tenia ganes, però també és veritat que em feia una mica de por, que és el que després, el dia després, no? Perquè és canviar el registre totalment dels darrers 40 anys. Intentaré viatjar tot el que pugui. Vull també estudiar. També vaig en bicicleta de muntanya. Per descomptat, mantenir-me al dia de tot el que és la tecnologia i tot això, que sempre fa una mica de por el fet de distanciar-te del món laboral. Com és aquell pas de tornar l'arma, la credencial i l'uniforme? Em va fer mal, em va afectar molt la credencial. Sobretot la credencial, no? Perquè tants anys de sobre que era de la família, tornar-la és... És un moment molt emotiu, que ara quan el revisc també m'emociono i que te n'adones que deixes enrere tota una història, no? Però després quan estàs tornant cap a casa, quan estàs a casa ja, ho penses i fa com una mica de nostàlgia. A partir del 2017, en tot el que ens ha passat com a organització, els atemptats terroristes, el procés, el Filomena, el Glòria, la pandèmia, la postsentència, o sigui, va sumant tots aquests elements, aleshores, doncs, i el que tens la sensació és de treure't una llosa de sobre important. Viure molt en positiu els moments bons, però també veure la part més dura, en aquest cas, de la professió. Però bé, o sigui, totalment assumit i desitjat també, no? Saps, eres conscient de que aquesta etapa és nova i que te toca ara l'etapa de jubilat i que has de ser així. Per tant, crec que aquest pas tocava i el tinc merescut i per tant, doncs, per aquesta banda, bé. Ara que has fet aquest pas de la jubilació, què els hi podries dir als companys que estan a punt de jubilar-se? Pues, el primer que els diria és que tot arriba, que sembla que a tu no t'arribarà però que t'arriba, que passa el temps i que quan t'adones t'arriba l'hora. Doncs has de compaginar la vida familiar, tenir els teus moments d'oci, tenir els teus moments interiors per tu. Que és molt millor si arribes en aquest punt ja amb una preparació mental prèvia. Que s'ho prenguin amb molta il·lusió, amb moltes ganes i a viure la vida. Estàs content de com ha evolucionat el cos de Mossos des de la teva entrada fins a la teva jubilació? Sí, molt positivament ha evolucionat. No només pel fet d'agafar competències i territori, sinó que a nivell professional l'experiència de la gent ha canviat molt. Per dir-ho d'alguna manera, vam entrar una mica amb una mà al davant i l'altra al darrere, no? Tots somniàvem amb agafar la seguretat ciutadana a Catalunya
Vam passar de 300 i escaig de persones fent uns serveis molt concrets a tenir milers de professionals de la policia amb desplegament territorial, donant servei a tot el territori. I clar, veure tota l'evolució, o sigui que hem pensat a disposar de la millor tecnologia, doncs... Ha canviat moltíssim. Són dos mons diferents i clar, estic content d'haver-ho viscut, sí. Volem reconèixer la passió i dedicació que heu demostrat durant el vostre recorregut professional. Amb el vostre compromís heu contribuït al creixement i consolidació del cos de Mossos d'Esquadra al nostre territori i al reconeixement per part de la ciutadania any rere any. Com a Mossos i facultatius heu estat un referent per a les noves generacions. El vostre llegat i vocació de servei perdurarà com a font d'inspiració per a tots nosaltres. Us desitgem tot el millor en aquesta nova etapa de la vostra vida. Agraïment infinit per la vostra dedicació, professionalitat i compromís amb el servei públic i amb Catalunya. I mama, quin consell em dones? El consell més important que et donaria seria que siguis persona abans que policia. Que l'empatia és important per poder comprendre els diferents moments de la gent que hauràs de viure. I alleugerar una mica aquells moments de la vida de la gent que passen coses, a vegades són els pitjors moments, i tu pots fer que siguin més lleugers, que dintre del marc legal pots ajudar a que la gent pateixi menys i això, empatia. Moltes gràcies als companys i companyes de l'Oficina de Comunicació per aquest magnífic vídeo. A continuació, el senyor Xavier Creus, comissari jubilat del cos de Mossos d'Esquadra, ens adreçarà unes paraules en representació de les mosses i els Mossos jubilats. Bon dia. Conseller, director, comissari en cap, companys, companyes, familiars i amics, molt bon dia. Us voldria expressar un sincer agraïment per aquest acte de reconeixement a les persones jubilades del cos de Mossos d'Esquadra durant l'any 2023. Aquest potser serà el darrer pas que tanca aquesta llarga i apassionant etapa de la nostra professió. Abans de recollir la credencial de jubilat, voldria fer una curta mirada enrere. Pensant i buscant les paraules que expressin millor el viscut durant tots aquests anys, vaig trobar-ne una que defineix al meu entendre el que cal buscar a la vida i és difícil de trobar, de ben segur, en la professió que vàrem triar i deixat enrere aquest darrer any: equilibri. Treballant 56 hores a la setmana i algunes o forces més, és difícil trobar el punt just de dedicació a la família, a la feina i a les activitats de lleure que necessita tota persona. Ens hem lliurat en cos i ànima a una professió que ens ha absorbit bona part de les nostres forces. Una professió i un projecte en el que estava tot per fer, per descobrir i per explorar. Si analitzem el creixement de les organitzacions i empreses del nostre país, crec que la nostra és de les que més ha crescut i des de l'any 94 ho ha fet d'una forma exponencial. Una part important del que hem après ha sigut la d'entomar i pair moments complicats, cadascú en la seva tasca diària, però els que m'han deixat un buit i record més trist i profund ha sigut la pèrdua de companys i companyes, ja sigui en atemptats, accidents laborals, no laborals, per suïcidi o per mort natural.
La comunicació i acompanyament a les seves famílies i éssers estimats i als seus companys i companyes han representat els moments més difícils d'afrontar durant aquests anys de professió. En aquestes vivències ens hi hem deixat bona part de nosaltres, dels nostres sentiments, de la nostra vitalitat. En definitiva, com deia, una part de nosaltres. Un sentit record per ells i elles. Tornant a l'excepcionalitat del moment professional que ens va tocar viure, voldria dir que hem sigut uns privilegiats. Pocs professionals de la seguretat han tingut el repte de crear, quasi de bell nou, una policia per mandat del seu poble. Aquest fet excepcional ens ha permès crear i innovar en l'àmbit de la policia i de la seguretat. Des dels diferents equips de treball en els que hem participat, s'han impulsat iniciatives i canvis que, amb el pas del temps, hem comprovat que han sigut molt importants. Des del canvi de terminologia, passant de dir a les oficines de denúncies o inspeccions de guàrdia a oficines d'atenció a la ciutadania, a la innovació en l'àmbit dels menors, del medi ambient, a la creació de les oficines de relacions amb la comunitat, dels grups d'atenció a la víctima, entre molts altres. Totes i tots hem format part d'aquests equips de treball i hem contribuït a impulsar un canvi important en la concepció de la seguretat per millorar-la com a servei públic. Quan he dit totes i tots, no ho he fet per quedar bé ni per ser políticament correcte, sinó com a reconeixement a les companyes que avui protagonitzen aquest acte. Elles han sigut pioneres en l'àmbit de la policia i de la seguretat. Amb el seu esforç s'han situat amb el temps en el lloc que les correspon, és a dir, a primera fila de les responsabilitats, ja sigui dirigint equips de treball o patrullant, tot i que encara queda força trajecte per recórrer en aquest camí. Hem tingut el privilegi de servir a les persones del nostre poble, del nostre país, de la nostra pàtria. Cadascú des del seu sentiment, que és divers, el mateix que trobem en la societat per la que treballem i a la que servim, però sempre donant el millor de nosaltres per enfortir el servei públic de seguretat. Amb l'uniforme de Mosso d'Esquadra ens hem relacionat amb els màxims representants polítics i judicials, amb els líders de les associacions i col·lectius que apleguen des de les persones més necessitades dels nostres pobles, barris i ciutats, fins a les que engloben a les empreses més potents del país. Amb el mateix uniforme, o quasi bé el mateix, hem patrullat i s'ha deixat petjada les 24 hores del dia durant tots aquests anys en els camins, carreteres i carrers de Catalunya. Aquesta transversalitat de la nostra feina no té preu, com a vivència personal i de coneixement de la societat. Ens ha donat una visió privilegiada de les necessitats dels nostres conciutadans, ja sigui com a individus o de forma col·lectiva, en totes les seves diversitats. Aquest coneixement també comporta a voltes acumular un sentiment de frustració, quan comproves que hi ha problemàtiques que s'enquisten tot i els esforços que es fan des de molts àmbits, incloent el de la seguretat. Fins i tot, en més ocasions de les volgudes, empitjoren i dificulten la feina policial. Una feina que sempre he concebut com una cursa sense fi de relleus, en la que nosaltres ja hem passat el testimoni. Però crec que he parlat prou i que serà més interessant escoltar i compartir anècdotes que recordarem plegats en un dia com avui. Per aquest motiu, no us voldria treure més temps i, si m'ho permeteu, voldria dir, amb un to de respecte i molt sentit, defugint visceralitats i possessions, visca els Mossos i visca Catalunya. Moltes gràcies. I seguidament demanem que pugin a l'escenari i ocupin els seus llocs a la taula la comissària Marta Fernández, la comissària Rosa Bosch, el comissari en cap Eduard Sallent, el senyor Pere Ferrer, director general de la policia, i l'honorable senyor Joan Ignasi Helena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, que presidirà l'acte.
I ara, en aquest acte homenatge, donem pas als nostres grans Mossos i Mosses amb el lliurament d'un obsequi com a mostra de reconeixement i de gratitud pel vostre servei a la ciutadania i a un cos policial del qual sempre en formareu part. Aquest obsequi està ple de vivències i records de tots els anys que heu lluït l'uniforme amb professionalitat, orgull, dedicació i esperit de servei. I a la vegada us seguirà mantenint units a la nostra institució, que també us té i us tindrà sempre presents. Els membres de l'escala de suport del cos de Mossos d'Esquadra, Roser Adrián Sans i Carles Mora Serra. A la senyora Yolanda García Baeta, que puja acompanyada del seu marit, el senyor Xavier Simón Closes. La senyora García és la germana de la nostra companya Núria García Baeta, que malauradament ens va deixar fa unes setmanes i que havia confirmat la seva assistència avui amb nosaltres. Us demanem un fort aplaudiment en memòria de la Núria. Als Mossos i a les Mosses, Mercè Bernaldo Talavera, Nicolás Marín Sánchez, Joaquín Roland Linares, María José Gómez Girón y María Galera López. Als Mossos i a les Mosses, José Luis Arenas Gutiérrez, Violeta Tejada Petrovic, Rebeca García Sánchez y Clara Carrasco Pérez.
als Mossos i a les Mosses: Sílvia Morente Rodríguez, Carlos Godoy Castellví, Alicia Cascán Alonso, Adolfo Justo Gonzalo i Xavier Besa Trasobares. Els Mossos: Vicenç del Fresno Rodríguez, Manuel Carrasco Rodríguez, Ángel Jorba Ballesta, Josep Manel Pardo González i Antonio Mesa Montes.
als Mossos i a les Mosses: Francesc Xavier Marquès López, Àngels Jimeno Flores, Josep Asensio Bombín, Ignasi Pérez Chalavera i Maria Mercè Palau Aymeric. A la Mossa i als Mossos: Montserrat Noguera Lax, Fernando González Rubio Alcázar, Jordi Gavaldà Figuerola, Josep Miquel Acet Sangüesa, Jordi Noé Vilà Àrias.
A la mossa i els Mossos, Isabel Maria Redondo Manzanares, Josep Lloreda Pujol, Josep Maria Gòdia Pujol, Ricard Asensio Pla i Gregori Hernández Macías. Als Mossos i a les Mosses, Lluís Cardenal Casino, Joan Benítez García, Manel Vega García, Montserrat Reig Mella, Montserrat Piqué Baró. Els Mossos, Agustí Fuster Joan, Raimon Canals Mestres, Rogelio Muñoz Arcos, Manel Piqueras Mendiola i a la caporala María Trinidad Gómez Estrada. Als caporals i a la caporala, bienvenido Terraseca Hernández, Santi Gispert Ortiz,
José Manuel Conte Pastor, Ramon Grimaldos Plana, Núria Feliu Font. Els caporals Pere Albert Aliveras, Llorenç Silva Garcia, Álvar da Silva Rivilla, Josep Maria Cámara Hernández i Jaume Anguera Peris. Els caporals i a la caporala, Antoni Guiu Prats, Anna Grande Camarero, Enric Batista Solanas, Claudi Beltrán Farnós, Ernest Puello Esteban. El caporal Salvador Jimeno Martínez i els sergents Josep Burgués Llagostera, Llorenç Salvat Figueres, Salvador Téllez Pascual i Miquel Pagès Pona.
Els sergents Ferran Moral Felices, Domènec Orlac López, Francesc Miquel Ferrer Moreno, Josep Maria Canyadell Vives, David Alman Martínez. Els sergents Juan Ramon Pardo García, Josep Ignasi López Martínez, Jordi Gascón Aparicio, Joan Beteta Ors i Ramon Benito Argente. Els sotsinspectors Francesc Xavier Vilella Capallera, Lluís Vivancos Solís, Andreu Pintado García. Els sotsinspectors Sebastià Albert Mas Riu, Manel Bosch Dolade i Manel Jiménez Berenguer.
A les inspectores i els inspectors, Ivonne Valero Martínez, Rosa Gubianes Martí, Salvador Rossell Lladó i Marc Fornes Riera. Els inspectors Josep Denuc Ramírez, Francesc Camproví Salvo, Francesc Jiménez del Olmo i Antoni Gallardo Martín. Els intendents Antoni Antolín Lluís, Enric García Doñate. El comissari Xavier Creus Aroles lliura l'obsequi al conseller d'Interior.
el comissari Jaume Garcia Valls lliura l'obsequi al director general de la policia. El comissari Joan Francesc Martínez Roma. Lliura l'obsequi al comissari en cap. I per últim, el comissari Josep Milán, nomenat l'any 2007 subdirector operatiu de la policia, finalitzant el seu mandat com a màxim comandament operatiu del cos de Mossos d'Esquadra l'any 2013. Lliura l'obsequi al conseller d'Interior. A continuació, demanem que els membres de la taula presidencial baixin a platea i ocupin els seus llocs. A continuació, l'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior del Govern de la Generalitat de Catalunya, clourà l'acte amb la seva intervenció. Molt bon dia a tots. Director, comissari en cap, comissaris, tinent d'alcalde, director, subdirectora, delegat territorial. Gràcies a tots i a totes per un dia com avui. I naturalment una salutació especial a tots vostès, als qui avui entren en una nova empresa. Ara un company vostre em deia, és una empresa fantàstica aquesta, perquè no vas a pencar i et paguen a final de mes. Però això és gràcies a un treball ingent durant molts i molts anys, i això els hi volia agrair molt especialment. També una salutació al que ha estat comissari en cap del cos, el comissari Milán, i a tots els jubilats, tal com us deia. Avui falten moltes persones, ho deia el comissari en cap, persones que amb acte de servei o per atzar, o maleït atzar de la vida, doncs no ens poden acompanyar avui. La Núria Garcia,
fa pocs dies, doncs, com ens recordaven, va confirmar la seva assistència en aquest acte, que segur li feia tantíssima il·lusió ser-hi, i que està present amb la seva germana, el seu marit i amb tots vosaltres, en la seva memòria i amb la vostra presència avui. També hi és ella, el seu esforç, el seu servei, la seva enteresa, la seva fermesa i el seu compromís amb el cos de Mossos d'Esquadra i amb la seva gent. També deia el director, que fa uns dies va estar amb en Rubén Martínez, que també ens volia acompanyar, no ha pogut venir per qüestions de salut, i tants altres, com hem recordat, que no ens podien acompanyar. Això és una mesura, una família també, té aquesta dimensió, ens recordava el comissari en cap, de relacions, de complicitats, de fils invisibles que uneixen unes persones i unes altres i que els uneixen a aquesta vocació de servei que porta intrínseca, que informa tota l'activitat professional dels servidors públics del cos de Mossos d'Esquadra. I això fa que es facin segur lligams molt difícils d'explicar, molt difícils d'entendre, i que jo he tingut l'honor com a conseller d'Interior, ara ja aviat farà 3 anys, de percebre'ls, no de viure'ls, perquè els viviu vosaltres, però sí de percebre'ls amb la relació amb tots vosaltres. De percebre que aquí hi ha alguna cosa més que un treball, una cosa més que una feina. Hi ha un servei, hi ha un compromís, hi ha uns ideals, hi ha uns valors, hi ha una vocació de servei, com ens deia el comissari Creus. Un servei al país, un servei al nostre país i un servei sobretot a la seva gent, als ciutadans i ciutadanes a les quals ens devem. Us recordàvem abans els qui veu tenir la gosadia, la valentia, l'atreviment i una mica d'inconsciència de decidir ser mosso d'esquadra en un moment que no se sabia molt bé què acabaria sent aquell cos. Ara tots sabem que és la Policia Integral de Catalunya, i quan un té la vocació de servei des del servei de policia sap on va en aquests moments. En aquells moments no se sabia què acabaria sent el cos de Mossos d'Esquadra. He tingut oportunitat amb la Rosa Gubianes de comentar-ho moltes vegades, aquella incertesa inicial de dir això què serà al final. I aquest atreviment us el volem agrair molt especialment, perquè és el que ha fet possible que avui el cos de Mossos d'Esquadra sigui la policia europea que és. Heu viscut un moment d'expansió, el desplegament, que jo vaig tenir també l'honor de viure'l com a alcalde de Vilanova i la Geltrú, el desplegament a la Metro Nord amb el comissari López com a cap de la regió. Després sembla que va venir la comissària Manresa, però ja no hi era, i com a cap de l'ABP la inspectora Gubianes. Un moment impactant, el naixement d'una nova policia aquell dia 1 de novembre o 2 de novembre, en el que sortien els vehicles des de Sant Feliu a canviar una realitat fins i tot visual que havíem tingut al nostre país, amb una altra policia, amb unes altres policies servint a la seguretat i per tant als drets i llibertats dels ciutadans i ciutadanes. Després heu viscut un moment una etapa de consolidació, d'enfortiment, de robustiment del cos, de la consolidació en diferents àmbits, no només en la presència als carrers del nostre país, sinó també en les especialitats, i anar aprofundint, i anar formant, i anar millorant, i anar coneixent, i anar creant, i anar fent unes especialitats en tants àmbits, que en aquests moments hi som presents. I avui en una etapa també de creixement i de consolidació, de creixement territorial, de presència més present al territori, perquè els ciutadans i ciutadanes ens demanen de la nostra policia molta proximitat, ser molt present per als carrers, als comerços, a la vida dels veïns i veïnes del nostre país, i per tant de creixement, notable creixement del cos fins a arribar als 22.000 que hem de ser d'aquí uns pocs anys, d'aquí a l'any 2030, que és passat demà. També un creixement en mitjans tecnològics. En el vídeo he sentit algun dels companys deia que això és un món diferent, estem en una etapa absolutament diferent. L'altre dia presentàvem tota la unitat de drons nova, amb 24 adquisicions noves de drons al servei de fer també des de l'aire
activitat policial, però sempre m'ha agradat dir, perquè ho crec profundament, que sí, tota la tecnologia és un instrument imprescindible al servei de la feina que feu. Tots els avenços tecnològics són necessaris i hem d'estar Jo crec que sí, ara sí, per poder servir més i millor doncs, a les noves necessitats del país. Però cap tecnologia, ni una, canviarà una necessitat també que tenen els ciutadans al seu servei de policia, que és veure els qui serveixen i els que estan al seu costat. És sentir-se, com deia abans en el vídeo una companya amb la seva filla, sentir que en el moment més difícil que pot tenir una persona, segurament vosaltres heu viscut el pitjor moment de la seva vida de molta gent, aquell moment segur que no el canvieu, perquè l'ha patit, però sí que l'alleugeriu. I aquest acompanyament i aquesta mà, diguem-ne, que escalfa una situació de tanta dificultat com les que heu viscut amb tantíssima gent, això no es canvia amb la tecnologia i això és cadascú i cadascuna de vosaltres. I això també us ho vull agrair perquè el servei de seguretat també té aquesta dimensió d'acompanyament, d'agombolar les persones en un moment de dificultat, aquesta sensació de proximitat. Segurament això, a part de l'eficàcia i la competència policial, és el que fa, el que deia el comissari en cap, que sigui la institució, quan l'altre dia es feien un seguit d'institucions, més ben valorada. És el que fa que sempre estiguem amb un 7,5% un 7,5% de valoració sobre 10 als ulls dels nostres ciutadans i ciutadanes, al cos de Mossos d'Esquadra. Perquè han sentit aquesta vocació de servei amb allò que feu vosaltres i per això em sembla que ho hem d'agrair. Tenim molts reptes nous, molts, el crim organitzat, el terrorisme, la ciberdelinqüència, comissari, tremendos nous reptes que tenim al davant. La marihuana, en fi, podríem fer la llista, la coneixeu infinitament més bé que jo. Però tot això ho podrem abordar perquè hi ha hagut persones que han estat fins avui treballant al servei del cos de Mossos d'Esquadra i fent-lo créixer. Hi ha una certa a la nostra societat, el que en diuen adanisme, no? És la percepció sempre de que tot comença quan arriba ell. Quan arriba ell comença el planeta, no? Surt el sol, es posa el sol, el planeta comença amb un mateix. I això jo crec que s'ha de subratllar i actes com aquests tenen aquesta vocació de que no és així. De la mateixa manera, ho deia el comissari, que el cos no és de ningú, és del país al qual serveix i de tots els seus servidors públics. Aquest adanisme l'hem de combatre i actes com aquests serveixen justament per això, per recordar que si avui tenim una gran policia europea al nostre país és gràcies a uns valents que un dia van decidir fer-se Mossos d'Esquadra, a uns valents que un dia van decidir tirar endavant aquest projecte, creure-se'l i apostar per ell i llançar-se al buit, una mica va ser això, en aquesta aventura col·lectiva de fer una policia al servei del nostre país. I això també us ho vull agrair molt especialment. Us vull, per tant, acabar amb un compromís, amb el compromís de seguir treballant des del lloc que ens correspon a cadascú i en el meu com a conseller d'interior al servei d'aquest cos, donar-lo i dotant-lo dels mitjans que necessita, fent-lo més gran, fent-lo créixer, amb competències, també amb competències i amb més competències i amb més capacitat, amb més mitjans, amb més homes i amb més dones, també, perquè dintre d'aquells valents que hi va haver fa tants anys, hi va haver unes valentíssimes que van ser les precursores de que avui puguem estar parlant de fer un cos que s'assembli cada vegada més a la societat a la qual serveix amb la presència d'homes i dones de forma paritària. Moltes gràcies per la vostra feina, moltes gràcies pel vostre compromís, pel vostre servei i unes merescudíssimes etapes noves de descans, de felicitat
i de compartir amb els vostres els propers anys de la vostra llarga vida. Una abraçada a tots i moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Per últim, volem agrair a totes les persones que han col·laborat en l'organització d'aquest acte i de manera molt especial a l'Oficina de Relacions Externes i Protocol del Departament d'Interior, a l'Àrea de Relacions Externes i Protocol i a l'Oficina de Comunicació de la Direcció General de Policia, a tot l'equip del Gabinet de la Prefectura, a les subdireccions generals d'Administració i Serveis i de Recursos Humans, a la Comissaria General de Relacions Institucionals, Prevenció i Mediació, a l'Oficina d'Atenció als Mossos i a la Fundació Mossos d'Esquadra. Agraïment que també volem fer extensiu al SAUC i a la seva inestimable col·laboració que ha permès poder celebrar aquest acte tan emotiu a casa nostra. A continuació, l'himne nacional de Catalunya posarà punt i final a aquest acte. En aquests moments es dona per finalitzat l'acte i tan sols ens resta agrair-vos un cop més la vostra presència per tal de compartir records i sentiments. Tot seguit els convidem a un dinar al pati central del complex central. Moltes gràcies.